Segueix la polèmica dels CDRs. Mentre que a Catalunya tallen carreteres i aixequen peatges, a diferents autopistes de Madrid han aparegut actes d'un altre CDR que no té cap relació amb els catalans. Vegin. Són el CDR Moncloa, el Comitè de Defensa de les Radials, un grup que es dedica a fer actes de suport a les autopistes radials en fallida. La ràdio de Gerard sempre vesta! Des del CDR Moncloa reivindicamos que las obras deficitarias planificadas con el culo tienen todo el derecho a ser rescatadas. ¡Uy, que sí, Mariano! Quiero decir, Mariano Ánimo. El CDR ha realitzat actes molt reivindicatius, com el d'aquest matí, quan han decidit llançar milions d'euros a la cara de Florentino Pérez. No hay que criminalizarles, son buenos muchachos. De las 8 autopistas rescatadas, 3 son mías. He ganado el triplete sin salir a jugar. Es calcula que el rescat pot arribar a costar fins a 4.500 milions de l'erari públic. ¿Que quién paga todo esto? Bueno, hemos hecho una caja de solidaridad entre todos los españoles. Se llama Hacienda. ¡Ahí va, qué bueno! Si s'arriba a aquesta xifra, 4.500 milions, serà l'equivalent al cost de 37 milions de contenidors cremats. Per ara, però, ni la Fiscalia ni Ciudadanos no ho han condemnat. Canviem de tema. El Gremi de Pastissers fa un balanç molt positiu d'aquesta Setmana Santa. Unes dades de rècord. El quilo de mona ja és més car que el d'or, el de diamant i la banya de rinoceron. Però, sens dubte, la gran novetat d'aquest any ha estat el canvi de gustos amb els ous de Pasqua. La Gemma va a buscar la mona pel seu fillol. Aquest any, però, ni la Patrulla Canina ni Messi. Els ous de xocolata més demanats han sigut els del jutge Llarena. El jutge Llarena és el personatge de moda. És normal. Últimament, per la tele, es veuen més els seus ous que el mic. La mona! Ja pot ser bona, que m'ha costat més que la fiança de la Marta Rovira. Oh, vinga, va, ja li pots trencar els ous. Però esperem-nos a casa, no? Que els trenquis, et dic! Va, va! La mona de Llarena ha sigut la més venuda, seguida de la mona de la Guàrdia Civil i la mona del màster de Cristina Cifuentes, feta amb xocolata invisible. Parlem ara d'un tema molt curiós. Què tenen a veure Montserrat Carulla, Javier Gurruchaga i la síndria més grossa del món? Toni Cruanyes! Toni! Toni Cruanyes, Toni! Mare, una altra vegada no. Toni, una pregunta. Has repartit moltes mones aquests dies? I quantes mones has agafat? Tens canvi per la màquina del cafè? T'has ensumat mai el dit després de posar-te-la al nariz? Toni! Toni! Ha marxat? Això sembla. Ens canviem de lloc? Vale. És molt divertit. Molt, molt, molt. Oh.